La bonica localitat d'Astipalea, situada a l'arxipèlag de Dodecanès, al sud-est de Grècia, va ser l'escenari de l'edició d'aquesta temporada del Red Bull Art of Motion. La principal novetat va ser el format de competició, en el que es deixaven les classificatòries i final per passar a participar en tres desafiaments que proporcionaven punts de cara a una classificació general. En categoria masculina, la cosa va estar molt igualada, i el darrer dia hi havia dos britànics que optaven el títol, Ed Scott i Travis Berkaik. Finalment, va ser per aquest últim el que es va imposar per només un punt de diferència. En fèmines, la més regular va ser l'estadounidenca Sydney Olson, que va revalidar un títol que ja havia aconseguit l'any 2019.